En obrir Sway ens trobem amb aquesta pantalla, en la que veiem diferents plantilles que podem utilitzar per començar a crear el nostre Sway i així no haver d'iniciar una presentació des de zero. També podem trobar Sways destacats que podem visualitzar per inspirar-nos. En aquesta mateixa pàgina ens trobem amb dues opcions per crear una plantilla nova: crear de nou o començar des d'un document que convertirem. El primer pas que ens demana és posar un títol. En el meu cas, crearé un Sway. Aquest s'anomenarà Què és Microsoft Sway? Tenim diferents opcions. Podem emfatitzar amb negreta, emfatitzar amb cursiva i fins i tot enllaçar, que ens permetrà introduir un enllaç en el propi títol. Un cop tenim el títol introduït, el següent pas serà afegir una imatge, un fons de pantalla. El propi Sway ens ofereix suggerències per afegir alguns temes com animals, natura, ciència, però a més també podem afegir les nostres pròpies imatges des del nostre dispositiu o utilitzant OneDrive. En aquesta eina també tenim l'opció de buscar la imatge que vulguem. En el meu cas, afegiré una imatge del propi Microsoft Sway. Un cop seleccionada la imatge, l'arrosseguem fins al nostre document i automàticament se'ns col·locarà com a fons del nostre títol. A més, com podeu observar, a l'introduir una imatge ens apareix una nova opció, punt de focus. Aquesta opció és el que ens permet marcar uns punts específics de la imatge per tal que es visualitzin en el nostre Sway. A la part inferior ens surt una vista prèvia de com quedaria la imatge amb els punts enfocats que hem seleccionat prèviament. Podem afegir diferents punts per tal que es mostri diferents zones o bé, si ho preferim, que es mostri tota la imatge. Cliquem sobre el més de la casella del títol i així podem veure tots els elements que ens ofereix aquesta eina per afegir. Consta de diferents apartats: suggerències amb encapçalament, text, imatges, text, també per afegir text, encapçalament, multimèdia per afegir imatges, vídeo, àudios o grup, doncs per fer-ho automàtic, amb quadrícula, amb presentació. Bé, en el nostre cas afegim un text. Al igual que abans, tenim diferents opcions, entre les quals emfatitzar amb negreta, emfatitzar amb cursiva i també podem afegir vinyetes, numerar i enllaçar. A més, a la dreta ens apareixen dues opcions que ens permeten que els nostres textos tinguin més èmfasi o menys, de tal forma que ens augmenti o ens faci més petit el text inserit. Per veure quina forma va agafant el nostre Sway, a dalt a l'esquerra tenim l'opció de disseny, que ens permetrà veure com està quedant el nostre Sway, apareixent-nos els diferents elements que anem afegint d'una forma més visual, que serà la forma en la que es visualitzarà la nostra presentació. La visualització és totalment personalitzable i ens permet modificar-la en diferents estils. A dalt a la dreta tenim l'opció Estils, on podem veure algunes suggerències. Aquesta finestra ens permet seleccionar si volem un format vertical, horitzontal o bé en format de diapositives, en el que ens crearà una diapositiva per cada un dels elements que anem afegint. A més, podem modificar el tipus de visualització que tindrem. Sway ens dona un tipus de visualització per defecte, però podem modificar-la amb el que més ens agradi, canviant la tipografia, els tipus d'animacions i el tamany de text en la presentació. Podem seguir modificant i afegint elements si cliquem sobre el més, per tal d'afegir així més apartats. A continuació, volem afegir un altre apartat i per això anirem al més, al signe del més. Allí pulsarem sobre imatge, que també ens permet insertar un vídeo, seguint exactament el mateix procediment que abans. El propi programa ens oferirà diferents suggerències, o si no, podem afegir algun vídeo des de YouTube. A l'afegir-lo, al igual que abans, tindrem diferents opcions que se'ns despleguen, com l'èmfasi, que ens farà que el nostre vídeo es visualitzi més gran o més petit, entre d'altres. Per comprovar quin ens agrada més, podem tornar a anar a disseny i visualitzar com va quedant el nostre Sway. El Sway és una eina que ens permet compartir-lo. Així doncs, ens apareixerà un enllaç que podem compartir perquè altres persones visualitzin la nostra presentació.
Així com altres recursos per crear presentacions, Sway també ens dona l'opció de donar permís perquè la persona o persones que rebin l'enllaç també puguin editar i veure la presentació. Amb aquesta eina també podem crear un enllaç visual que ens permetrà compartir-lo en les xarxes socials. L'altra opció que hem comentat a l'inici, començar amb un document, ens permetrà adjuntar un document, ja sigui en format PowerPoint, Word o PDF, al mateix Sway. D'aquesta manera, aquesta eina ens adaptarà aquest document al format de Sway de forma automàtica, creant-nos així diferents elements, com encapçalaments, elements d'imatge i de text, entre d'altres. Aquesta eina ens permet treballar amb diferents tipus de dissenys, com presentacions, ideals per crear presentacions visuals interactives, informes i estudis de casos, per presentar dades, gràfics i informació de forma atractiva, newsletter, per crear butlletins per l'equip de treball, l'escola o per una audiència més àmplia, portafolis per presentar els nostres projectes de manera més visual i documents educatius per crear tutorials, explicacions de temes específics i fins i tot material d'estudi més visual. Tal com podeu veure, en molt poc temps podem aconseguir unes presentacions molt vistoses, utilitzant aquesta senzilla eina. A més, us recomanem que utilitzeu algunes plantilles de l'apartat destacades, que us permetran accedir a moltes idees que posteriorment podeu adaptar als vostres dissenys. Esperem que aquest vídeo i guia us hagi servit d'ajuda. Gràcies!